Espero que estigueu molt bé. Ja ho estic. Soc la Juliana Canet i cada 15 dies soc aquí al canal de YouTube d'Ona Llibres, preparada per explicar-vos una mica les meves lectures, algunes recomanacions. Tot en realitat és una excusa per insistir-vos tan intensament com puc que heu de venir a Ona Llibres. Heu de venir a Ona Llibres primer perquè és que no hi ha cap plan millor al món que passar la tarda comprant-se llibres. O ni tan sols comprant-se'l, mirant-los. És que relaxa tant, pensar... A vegades també agòbia, veure molts llibres perquè penses, mare de Déu, quantes coses no sé, quantes coses em queden per descobrir. Però jo crec que és en general una activitat que és guai. Venir aquí amb els teus amics, i a més hi ha una llibres que hi ha a la boqueria que podeu seure, que podeu estar tranquils amb els vostres llibrets, que inclús podeu fer feina, que us podeu fer un cafè. Jo crec sincerament que és un lloc, és the place to be. Llavors, és una mica el meu Tiffany's, no sé si heu vist la pel·lícula Breakfast at Tiffany's, però la protagonista, que és l'Audrey Hepburn, explica que per ella Tiffany's, la botiga de joies, és com el seu espai segur on res dolent pot passar, és com el seu self-place per excel·lència. It's like Tiffany's. Tiffany's? You mean the jewelry store? That's right. I'm crazy about Tiffany's. Listen, you know those days when you get the mean reds? The mean reds. You mean like the blues? No. The blues are because you're getting fat or maybe it's been raining too long. You're just sad, that's all. The mean reds are horrible. Suddenly you're afraid and you don't know what you're afraid of. Did you ever get that feeling? Sure. But when I get it, the only thing that does any good is to jump into a cab and go to Tiffany's. Calms me down right away. The quietness and the proud look of it, nothing very bad could happen to you there. If I could find a real life place that made me feel like Tiffany's, then I'd buy some furniture and give the cat a name. Per mi Ona Llibres és una mica Tiffany's, és que jo sé que vinc i que estaré absolutament tranquil·la, que estaré absolutament feliç i que tot es posarà al seu lloc. A part de que fan activitats culturals molt xules, que us recomano que mireu, que seguiu el seu Instagram i els seus Twitters, perquè realment van fent presentacions i van fent conferències i van fent històries que sempre són molt interessants i molt xules. Llavors, havent fet el moment de promo, vull dir-vos que estic molt contenta, ja sabeu que estem aquest any intentant canviar els nostres hàbits lectors. Ho estic aconseguint. He de dir per això que és molt important que els hàbits lectors que us proposeu siguin flexibles, no? Perquè, per exemple, jo em vaig proposar al principi de curs que tenia ganes de començar a llegir cada dia abans d'anar a dormir, que és una cosa que jo sempre havia fet. Què passa? Que aquesta fórmula no em funciona. No em funciona perquè jo moltes vegades dormo amb el meu nòvio, no em funciona perquè jo treballo de nits, per lo que sigui aquesta fórmula ja no em va tan bé com m'anava. Llavors, ara he descobert que en comptes de forçar-me cada nit a llegir, que l'únic que passa és que m'adormo i em quedo roque a la línia 2, el que faig és que em forço a llegir al matí quan em llevo. Ja sé que és una mica raro, però com, clar, treballant de nits en realitat té molt més sentit. Llavors em forço a llegir al matí quan em llevo una miqueta i després, alguns dies després de dinar. I em funciona molt més aquesta tècnica i he estat llegint molt més i estic supercontenta. I a més he fet una cosa que feia temps que no feia, que és comprar llibres. Que jo llibres ja gairebé no en compro mai, primer perquè sóc una gran aficionada a les biblioteques i després perquè també és veritat que pel meu cas particular m'envien molts llibres des de les editorials i moltes vegades ja no me'n compro perquè ja és com que me'n van regalant, això també em fa que entri en una dinàmica de llegir-me el que m'envien sense de vegades gaire il·lusió, senzillament és com que m'han enviat aquest llibre, me'l llegeixo. Llavors l'altre dia vaig anar a una llibreria i em vaig comprar llibres que feia molt que no ho feia i realment, és que comprar és una cosa fantàstica. El capitalisme és el millor que ens ha passat. O sigui, no hi ha res millor que la sensació de màgia de quan compres alguna cosa que et fa il·lusió. Llavors, llibres que he estat llegint últimament. Primer de tot, em van enviar, que crec que es publica el 20 de març, si no m'equivoco, per tant, em sap greu perquè de moment no podreu tenir-ho, però bueno, que és un llibre de la Rodoreda, que és Ells no saben res. És que el porto aquí al bolso, us l'ensenyaré. Ja us dic, de moment encara no sortirà, però jo us aviso per quan surti, que realment crec que això pot ser un hit. Ells no saben res de Mercè Rodoreda. Són bàsicament, primer, cartes. Per exemple, hi ha moltes cartes a Carles Riba, que això a mi m'encanta. A mi ja sabeu que l'univers de cartes em funciona molt, tot el que és literatura epistolar, especialment si és sobre literatura catalana del segle XX, que ja és literalment el meu món. Això sí que és Tiffany's per mi. O sigui, jo sé que em llegeixo un recull de cartes de Mercè Rodoreda i res pot sortir-me malament. O sigui, és zona de confort absolutament. Llavors, aquí hi ha algunes cartes que ella escrivia durant el moment d'exili i també contes que va escriure durant el moment d'exili. És veritat que potser les cartes aquí són menys personals, perquè amb Riba no eren millors amics i no són les cartes d'amor a Obiols o no són les cartes al seu editor Joan Sales, no ens ve això. Però és molt interessant també per conèixer
per saber més coses de l'exili de la Rodoreda i també per posar en context els contes que ella escrivia, que també estan aquí. Llavors aquest petit recull de Club Editor està molt ben fet i m'està agradant moltíssim i l'estic gaudint molt. Surt, ja us dic, crec, el 20 de març. Bastants nervis. Després, vaig fer una cosa que no em vaig reconèixer, que és molt de la Joana del 2017. Em vaig comprar un petit assaig i, a més, és un petit assaig de la Marina Garcés. No em reconec, no sé qui soc. Soc una persona nova. No tinc cap excusa. Senzillament vaig sentir que ho havia de fer. Un amic meu m'ho va recomanar i vaig dir, bueno, hòstia, m'ho hauria de llegir. Jo aquesta noia ja l'he anat sentit xerrant. Llavors, tant si estic a favor com si estic en contra, crec que per poder estar a favor o poder estar en contra és evident que m'ho he de llegir i he de tenir clar de què parla aquesta xavala. Ja ens he dit, bueno, si realment aquesta noia ha de ser un fenomen, que és veritat que potser era un fenomen més del 2017, però no passa res, jo vaig 5 anys tard i tranquil estic, doncs vull saber. Llavors ara m'estic llegint Nova il·lustració radical. És un llibre complicadot, sort que és molt finet, perquè jo crec que no soc tan llesta per totes aquestes coses. La veritat és que crec que soc una mica limitada, no me n'acabo d'en sortir. Però bueno, crec que està bé perquè així també poso, o sigui, trec el meu cervell dels meus Tiffany's i el poso una mica en pressió, perquè noto que mai poso el meu cervell en situacions extremes, o sigui, com que el meu cervell està acostumat ja com que l'exercici del meu cervell sempre és molt pla, saps? Perquè sempre ja l'exposo a coses a les quals està preparat, perquè quan ja veig que no estic preparada faig pa i vaig a una altra cosa perquè no puc suportar que alguna no em surti la primera o no em vagi bé. Llavors aquí estic intentant agafar el challenge de llegir-me aquest llibre i me n'estic sortint i ja està costant-me tot un esforç, però està bé que les coses valguin un esforç, perquè estem acostumats a que les coses ja no ens valguin cap esforç. Això no és un TikTok, això és un llibre una mica més complicat i jo puc amb això i amb molt més. I l'altre llibre que em vaig comprar, que això sí que em fa una il·lusió terrible, és La mort a Venècia, que em fa, de veritat, molta il·lusió. Jo em vaig comprar aquesta edició d'aquí, que és de Navona, que és una editorial que m'està obsessionant una mica últimament, perquè trobo que fan unes edicions precioses i perquè ja m'han enviat un parell de llibres que m'han agradat bastant i els he gaudit bastant, llavors dic, anirem a per aquesta gent. També és veritat que jo el Thomas Mann no l'he llegit mai i clarament és el meu món. Ja sabeu que a mi un senyor del segle XX m'encanta i em funciona perfectament. Llavors, bueno, senzillament jo penso que toca una mica de lectura sobre això. A més, una història sobre passions prohibides, tal, no sé què... Bueno, coses així una mica fosques, m'encanta. I la veritat és que l'estic gaudint molt. I crec que és exactament el que necessitava, és l'aire fresc que necessitava. És l'aire fresc que necessitava tenir com aquest moment d'anar jo a una llibreria i escollir jo aquests llibres, un perquè m'estimula molt el cervell i noto que realment el meu cervell ha de fer un esforç gran per llegir-lo, i l'altre perquè feia molt que jo no anava a una llibreria i no escollia jo una novel·la que volia llegir-me. Llavors crec que això també és important. Potser vosaltres no us envien llibres les editorials i no teniu aquest problema, però jo crec que sí que moltes vegades com a lectors entres com dins d'una roda de llegir coses que de vegades no et fan ni tanta il·lusió, o senzillament perquè tothom s'ho està llegint, o senzillament perquè sents que toca ara fer aquesta lectura perquè ja no sé què, com que entres una mica en aquests mons, no? Llavors crec realment que tenir un moment de reflexió i de dir, vale, realment què em ve de gust llegir? Jo vaig a una llibreria i què vull? Quin llibre d'aquests vull a la meva prestatgeria, no? I mirar-se'ls bé, i llegir bé les sinopsis, i demanar fins i tot opinió, no? I buscar articles que parlin d'aquells llibres. Jo crec que és aquí més on hem d'anar, aquesta lectura més pausada, que també és un dels meus hàbits lectors d'aquest 2023, no? Com llegir coses que realment em surtin molt de dins i que em vinguin molt de gust, sentir que estic llegint perquè em ve molt de gust. I és una mica el que he aconseguit amb aquest llibre. En qualsevol cas, ja us dic, jo crec que la meva recomanació de cara a aquesta segona quinzena de febrer és que trobeu el moment per passar una tarda amb vosaltres mateixos, també perquè crec que el plan de llibreria és un plan que funciona molt tu sol, no? Com de dir, avui cita amb mi mateix. Prou, ja n'hi ha prou de gent, ja n'hi ha prou de tants estímuls, agafes un modelet que t'agradi, com per exemple aquestes sabates que són fantàstiques i són la meva nova obsessió. Vas amb alguna que et faci il·lusió posat i te'n vas a la llibreria Ona, aquí, super a prop de Passeig de Gràcia. Si no ets de Barcelona, agafes el tren, no hi ha res millor que agafar el tren per anar a una cita amb tu mateixa, jo dic molt en sèrio. Vens, passes la tarda d'aquí, o sigui, és que el guai també de la llibreria Ona és que hi ha l'espai per remirar tots els llibres les vegades que faci falta, perquè hi ha cadires, hi ha l'espai per agafar, mirar, vale, aquest llibre m'interessa, mirar-te'l de gairebé de llegir-te el primer capítol i dir, vale, sí, el vull, me l'emporto. O sigui, és una cosa fantàstica i pensar que hi ha tants llibres al nostre abast és
és impossible que no t'agradi llegir, que no t'interessi llegir amb la quantitat de mons i de possibilitats que hi ha només en una llibreria com Llibreria Ona. Nois, ens veiem d'aquí 15 dies, com sempre, aquí al canal de YouTube de la Llibreria Ona. Una abraçada molt gran, que vagi molt i molt bé, i ja sabeu, si us llegiu qualsevol dels llibres que jo us recomano, em podeu escriure, i si em voleu fer una recomanació, també em podeu escriure. Aquests són els meus perfils. Que vagi molt bé.